Doncs vinga, a veure, on podem anar? On podem anar a liar-la més? Tenim uns quants generals morts ja, a veure, fem un repàs. Molt bé. I aquest quin és? Nivell 7, aquest. I els seus són bons? A veure. No. Doncs mira, anem a per aquest. Anem pel seu capità. Així ens podrem matar el general també després. A veure, on ets, noi? Cap a aquesta zona. Va. Doncs mira, viatjarem. I aquí pot ser qualsevol lloc. Ei, mira. T'he trobat, noi. Que fàcil. Corki, au. Però li he tret vida. Perfecte. Ei, hi ha moltes fletxes, eh? Perfecte. Tio, tens mosques, eh? Estàs guarrint d'òngules. Quin fàstic. Oh, no li puc fer l'atac. Merda. Merda. No, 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 l'estic liant. On hi ha vida? Aquí. Mira, quina sort. Perfecte. Todos tio, tens mosques, quin fàstic. Uau, m'estan cascant, eh? Per l'espalda! Merda, m'estan cascant un altre cop. On tenim vida? No tenim vida? Hòstia, merda, m'han tocat. No vales ni les muesques que me dejaría. Tio, però si ets dolent. Si ets dolent, home. Val, perfecte. No m'ha rematat. Mira, aquí tenim una planta. On és? On és la planta? On és? Hòstia, l'he vist. Joder. Si l'he vist.
Aquí. No l'he agafat. Va, agafa-la. Cony. Ara. Va, on és el general? Ai, el capità. L'he perdut, ja? Oh, l'he perdut. Quina merda. Hòstia, estan morts? Puc saber la identitat d'altres. Que guapo. El paio. Anem aquí, va. Anem a provar de matar un general. Nivell 14. Bueno, agafo un cagarro i esmorzo. Espero que tingui sort. Apareix amb tots els seus capitans, però a camp obert encara tinc possibilitats. I si els enganxo les tranquis, a veure si puc. Hòstia, és la gallina, crec, eh? La gallina, xec. Ah, li reboten, merda. A l'altre no li reboten. Hauria de matar el de les fletxes, eh? Que tendre. Merda, aquest també m'atura. Es que estás loco, Tarco. Cada vez que nos enfrentamos mueres. Calla. Puta gallina, home. A veure, tenim aquí vida? Com van les fletxes? No tenim vida, però res. Res de vida. Hòstia, hòstia, m'estan tocant, merda. Merda, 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 merda. Tenim res de... Ah, aquí hi havia vida. Deja que te enseñe a sangrar, humano. Val, ens hem recuperat. Vaya.
Me beberé su sangre en el almuerzo. Buah, aquests els veig molt xongos, eh? No els hi puc fer cap atac. Me'n vaig. No. Me'n vaig perquè em mataran i la liaré encara més. M'estan disparant. Hòstia, si deixo anar un bitxo d'aquests? No n'hi ha cap. Que guai. Puc anar de la zona així teletransportar-me? No, no em deixa ara. Era lògic. Vinga, fotem el camp. Aquests són molt xunguillos. Merda, tenia una planta aquí al costat, hòstia, però no, no em vull aturar. Què, em persegueixen? No, ja no em persegueixen. Val. Val. Maca la floreta. Doncs no sé què fer. Collons, m'agafaran l'esternut. Val. A veure, no sé què cony fer, eh? No sé què fer, perquè he agafat gairebé tots els objectes. Val, puc fer aquesta missió. I ara tampoc no em deixa transportar-me. Val, anirem a aquesta direcció, 800 peus. És a prop. I ara un moment que els perdré, no, aquests? Sí, ja està. Ei, aquí tinc una cosa per recollir. Val, sí, ja ho sabia, home. Aquí tinc alguna habilitat per recollir, pot ser? Em posa que tinc una habilitat, però és a baix. No, aquí no hi ha res. Eren els bolets. Semblava un arc, no? Hòstia. Representava que eren els bolets, que era una planta, val. Ep, noi, la palma és... Perfecte. Val, aquí tenim la missió. Ah, no, és això, val. Una habilitat. Au, noi, no m'emprenis. Vinga. Era una habilitat, no era una missió. Doncs mira, intentarem debilitar-los aquí. Todos a una. Perfecte. No apareixen aquests mamons. Val. Ordàlia. A veure. Poder 20. Hòstia, aquest és aquell xungo, eh? Capità d'èlit. Bueno, intentarem fer-la, a veure si cola.
Ese animal no es rival para mí. ¡Soltadlo! Ah, es falcholo, tío. Se l'ha carregat, eh? Hòstia. Que mamon. Pues encara ni l'he pogut veure. Hòstia, imagina't si és fort. Soy demasiado. ¡Ey! Esto no ha acabado. Tenemos cuentas pendientes. Ya se fue contra Tonai. No. A mí no me engaña. Ya lo veig, ya lo veig. No hay nada. Esto no pinta nada bien. No, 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 no. Es el Montará. Basta de juegos. Voy a acabar contigo. No, no, tío. No, ara el tenia. Hòstia, m'està fugint, no, el mamón. Gusano. ¿Ya te has cansado de ocultarte en las sombras? Muy bien. Enfréntate a tu final. Hòstia, aquest és aquell de l'escut xungo. I no tinc fletxes. Merda. Au, noi, les palmes. Hòstia, ja fuig, xec. Impresióname, te dejaré vivir y servir en los pozos para nuestro solaz. Cuidado con él. Perfecta. Perfecta. Ara et parto, noi.
Va, que funciona. Val, sí. No et faig el xulo que estàs sol, mamón. No me vas a volver a enganyar. Merda, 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 no em pot tocar ja. Merda, no! L'he cagat. No! Hòstia, quina sort que ha tingut el mamón. Pensabas que acabaría de otro modo esta vez. Sí, mamón. Joder, ara que podia carregar-me'l. Ai, meu senyor. Embolica que fa fort. A veure. Nivell 11, nivell 10. I aquest té aquests dos. Uf. Aquest també el té. I aquest, quin té? Té aquest. Aquest d'aquí, que és nivell 20, que està a punt de matar-lo, i aquest que és nivell 19. Doncs seria millor matar aquest, potser que és nivell 5. I a més sóc a prop. A veure si tenim aquesta sort. Y estemos encadenados juntos. Sembraremos. Perquè clar, quant falta per la vida? És que costa un munt, eh? A veure. Quants punts tenim? Tenim 715 encara i costa 2100. Buf. És clar, i no tenim res per buscar, no? El plànol per fer punts. Tenim, bueno, aquí tenim un objecte, un logo. Aquí tenim un objecte. Això crec que aquí crec que no hi podem anar encara. Tenim poca cosa. Hòstia, no crec que puguem aconseguir els punts, eh? Hauríem de matar a un general o aquest general l'hauríem de matar. I si fem aquest d'esclaus? Provem a fer aquest d'esclaus, a veure. Sauron ha depositado su fe en la debilidad de los hombres, en su sed de poder, en su furia y en su hambre de gloria. Debemos tener cuidado si no queremos convertirnos... A veure, anàvem cap aquí. Sí. En sus sirvientes al tratar de destruirlo. 500 peus, perfecte. Som a prop. Passem al general ara. Tanto tiempo. Radman cumplió su cometido. Deberían acabar con él. No, puja, puja, tío. Va.
Sí, los matamos a todos y dejamos las vísceras a la vista para que las vea la aparición. Vale, es allá. Ah, la misión está aquí. Vale. Que no em vegin. Merda. No, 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 que em veuran. Va, puja, home. Te apuesto un barril de grog y medio esclavo a que no tienes agallas para decirle al capitán lo embustero que es Gluck. ¿Qué ha dicho ahora? Dijo que fuiste tú el que dejó escapar a los pieles suaves. Ah, sí. Aquí lo tenim. Pues mejor que... Sentar-se a aquesta missió, a veure. Rescat esclaus. En la forja se quedaron sin combustible y tuvieron que quemar a algunos hombres mientras se reabastecían. Los olores me dieron muchísima hambre. ¿Seguirás balbuciendo cuando te corte la lengua? A veure, aquí baix en tenim un. Perfecte. Va. Un fet. Molt bé. Gràcies. De res, noi. Va, va, que no em vegin, que no em vegin. Aquí baix en tenim un altre. Aún crees que los duros son peor. Ni yo. No sabes lo que es fealdad, prisionero. Pero lo verás. A todos los que estaban a otros lugares. No vale la pena ponerse con una tortura de las largas si no tienes más de un día o dos. Perfecte. Alliberem l'altre. Vinga, va, que no ens veuen. Muchas gracias, Montaraz. L'altre esclau és aquí baix. Has hablado mal del amo. Ahora, en lugar de un esclavo, vamos a tener cena. Au, vinga. Missió feta. Perfecte. Com a mínim, guanyem punts. Sé que fue una locura insultar a ese grupo, pero lo haría otra vez con tal de verte masacrados. Val, i ara on podem anar a fer... Mira, aquí tenim una cosa per agafar, l'anirem a agafar, de pas. ¿Habéis oído este ruido? Puja, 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 puja! ¡Es mi presa! Sea lo que sea, no se atreve a vérselas contigo. Va, Chek, que no et quedis aquí encallat. No. Hòstia, no pot fer res. Ara. A veure, és aquí dalt? Mantente alerta, por si acaso. Sí, és allà. Molt bé, ja el tenim. Perfecte. I per què teníem un objecte que anirem a per ell? Quina torre més alta, eh?